crec que som els iniciadors de Food Cultura i de la Fundació Food Cultura. És una petita institució que té uns pocs anys, però sí que el concepte té molts anys, ja que estem treballant des de quasi, jo diria, 15-20 anys el concepte. I sobretot que relaciona molt amb el meu treball i amb altres projectes que hem treballat en comú. El concepte de Food Cultura doncs, està molt lligat al meu treball, i el treball meu doncs, és des dels 60-70 que té una relació amb el tema del menjar, diem-hi, la vessant ritual, la vessant de participativa. Aleshores hi va haver un moment en què l'any 2000 em van invitar a dirigir i posar en marxa, realitzar un pavelló, que era el pavelló del menjar, de la nutrició, Food Pavilion, a l'Expo 2000 de Hannover. I va ser segurament el moment inicial i com el laboratori una mica per entrar en aquest punt de crear una institució que no era una institució sense parets, es pot dir, un museu sense parets, que era el Museu del Menjar, Food Cultura Museum. I d'allà, d'aquesta idea, d'aquest projecte, va néixer, diguem-ne, aquesta necessitat de crear una institució que era la Food Cultura. De la mateixa manera, vull dir, amb la meva vessant artística o creativa, hi ha la part creativa de la cuina, que la Montse, doncs, ja havíem treballat junts altres projectes, com l'Internacional, el Restaurant Internacional a Nova York i d'altres, i a partir d'aquests moments doncs, es va crear una simbiosi i una manera de poder connectar certs temes i sobretot de donar-los a conèixer. Dins el que és l'arxiu Food Cultura, no es tracta d'acumular, però es tracta sí de col·leccionar les diferents coses que ens interessen. I n'hi ha tantes que tenen un missatge en relació amb aquest concepte que hem parlat. Això ha fet doncs, que hem anat acumulant bastants materials, que va des dels objectes tridimensionals fins a la matèria impresa, cartells, cromos, papers de taronja, fins a coses més complexes com que té a veure doncs, amb la música o amb la iconografia, etc. Tenim potser o més d'uns 20.000 objectes i que s'han anat acumulant i que formen part d'aquest arxiu. En aquest moment estem intentant arxivar-los digitalment, de manera que es puguin consultar. És un procés molt, molt, molt llarg. Públic a vegades els hi costa potser d'entrada una mica entendre-ho, no? Per exemple, tots aquests objectes que estan posats a la vitrina, potser d'entrada els veuen simplement com uns objectes que els han posat aquí. Quan es passen una estoneta observant-los, es donen compte que estan posats per algú, que estan agrupats i finalment acaben probablement entenent que forma part, quasi que és com un poema, o et volen explicar alguna cosa. No hem tingut, parlo d'inclús, aquesta possibilitat de ser educats per veure realment que hi ha un lligam però que és immens entre el que és el dia a dia, el cicle del menjar, amb el cicle de la vida, vull dir, lo domèstic amb lo ritual, la Food Cultura, és molt fàcil d'entendre. Però la primera reacció és aquesta. Què hi fa amb una vitrina o què fa aquest plec de fulls de paper de taronja per embolicar la taronja? Per què els guardeu? Perquè formen part de tot aquest món.